El bosc s'ha tenyit de colors. Comença la tardor groga i vermella, preludi de l'hivern. Ara, però, és un esclat d'imprevistos matisos que confonen els ulls quan volem precisar-los. La paleta es torna insuficient, la natura en té més. L'esguard no abasta la infinita gamma tonal que el frondatge ofereix. És efímer el temps d'aquest esclat pigmentat que ens brinda la tardor. Xuclem els seus perfums, tatuem els colors. Aviat seran fulles seques atonals que el vent espargirà. L'hivern arriba, la natura s'adorm, la capsa de colors es tanca.